Finalment, aquest Nadal els carrers de Sant Cugat s'il·luminaran amb les llums nadalenques entre el 2 de desembre i el 5 de gener. La intenció de l'Ajuntament era encendre-les 10 dies més tard per aconseguir estalvi energètic, però després d'escoltar les demandes del teixit comercial i econòmic han decidit avançar la data. Tot i així, aquest any l'encesa s'ha reduït 6 dies respecte al 2021. Com a novetat s'incorporaran les noves il·luminacions anomenades punts de llum al cel, a l'eix de vianants entre l'Avinguda de Cerdanyola i l'estació dels ferrocarrils, a Lluís Millet, així com nous guarniments i arbres nadalencs. Tot per il·luminar la ciutat durant aquestes festes i donar suport al comerç local. Tenint en compte l'actual context de crisi energètica, però l'Ajuntament s'ha marcat com a objectiu reduir la despesa dels llums de Nadal, retirant els motius nadalencs de més de 10 anys i reduint les figures 3D. També es reduiran les hores d'encesa. Enguany s'il·luminaran de 6 de la tarda a 10 del vespre de diumenge a dijous i una hora més divendres i dissabte i jornades especials. L'acte d'encesa oficials de les llums de Nadal tindrà lloc el 2 de desembre.